Interactuem a l'Escola és un projecte que durant molts cursos ha estat present en els centres educatius de la mà de la Fundació Pau i Solidaritat. Ara mateix estem en un procés de repensar-lo i el nou projecte se diu Repensem l'Interactuem, a base de la realitat que hem detectat i que està reflectida en un document de diagnosi de què és el que el professorat en aquest moment està portant i vivint en les aules respecte a la cooperació internacional. Educar en valors és important, però la ternura dels pobles també ho és. I per tant, és important la participació en este repensar l'Interactuem.